Sabadell, fixa't quina rua afegida de cotxes guarnits amb els colors del Centre d'Esport Sabadell, els colors arlequinats. Una rua que va des de la nova Creu Alta fins a la plaça de la Vila, a la plaça de l'Ajuntament, on els jugadors arlequinats oferiran, els jugadors que prepara un exblaugrana com Lluís Carreras, oferiran aquest ascens de categoria que els ha portat ja a la segona divisió A, després d'una dura eliminatòria de play-off contra l'Eibar amb empat a 0 a la nova Creu Alta, i ahir un resultat d'empat a 1 a Ipurua que ha permès al conjunt arlequinat assolir una altra vegada la categoria de la segona divisió, la categoria de plata del futbol espanyol, quan aquí al Camp Nou acaba de finalitzar l'actuació de gossos que reben l'aplaudiment d'un estadi absolutament abarrotat, ple de gom a gom futbol espanyol. Entre d'altres coses perquè el Sabadell, que veiem que ara ja dirigeix cap a l'Ajuntament de la Vila, doncs ha pujat a segona divisió. Realment un cap de setmana absolutament complet pel que fa a les alegries Apostoflant, que diria en Rubirós. Apostoflant. Mentrestant, aquí al Camp Nou continuem pendents de l'arribada ja dels jugadors del primer equip, de tot l'estaf, de la festa en definitiva, que encara però es farà esperar una miqueta mentre veiem a través dels videomarcadors del Camp Nou imatges d'aquesta ja inoblidable final de Wembley que vam poder veure. És increïble, els jugadors ara mateix són encara a dins de l'Ajuntament amb l'alcalde, però poden veure quin és l'ambient que hi ha, aquests milers de sabadellencs que han acompanyat la rua que ha vingut directe des de la nova Creu Alta, just en el moment en què surten els jugadors, la plantilla, tècnics, per saludar des de l'Ajuntament els jugadors que ahir consumaven la gesta de tornar 18 anys després a la segona divisió A. L'empat tret al camp de l'Eibar permetia aquest ascens al quart equip català a la segona divisió. La rua ha estat increïble, des de la nova Creu Alta fins aquí, centenars de persones acompanyant els més de 3/4 d'hora de trajecte fins a l'Ajuntament, i ara ja al punt final de festa, amb els jugadors a l'Ajuntament per celebrar-ho amb tota la ciutat, una ciutat que ahir ho va haver de celebrar des de la distància perquè l'ascens es va consumar a Ipurua, al camp de l'Eibar, però avui ningú ha volgut fallar aquesta cita. La plaça de Sant Roc, com poden veure, plena de gom a gom, no hi cap ni una sola agulla, tothom per saludar els futbolistes del Centre d'Esport Sabadell, que en 5 temporades han aconseguit l'ascens des de tercera fins a segona divisió A. Aquí tenen els jugadors, a seguida començaran els parlaments. Sabadell és una autèntica festa en aquests moments. Aquesta onada que ens farà veure ben aviat el jugador del primer equip sortir de la gesta de l'estadi del Camp Nou. Aquesta és la unitat de la final de Wembley 92. Aquesta és la Wembley 92. I encara en volem una altra. Ara anem a buscar l'onada a la Champions de París. Aquesta és per París. Eufòria a Sabadell. Anava a dir que s'han superat a Sabadell, perquè és plena de gom a gom la plaça de la Vila, no hi cap pràcticament ningú més. A la balconada veiem els jugadors de la plantilla del Centre d'Esport, sorpresos també. Xavi Roca, que ja és exjugador i que s'encarrega d'ajudar també en les tasques tècniques a tota la bona gent que hi ha fent feina al Sabadell. Que havia jugat al Barça B, que va estar a l'Espanyol, al Villarreal, i fins i tot està jugant a Nova Zelanda. També al Sabadell hi ha Genís Garcia, que és el germà de l'Òscar Garcia, l'actual entrenador del juvenil del Barça, que és el secretari tècnic. També hi és el Roger Garcia, hi ha una gran quantitat d'exfutbolistes, molts també amb vincles amb el Futbol Club Barcelona, que han ajudat a fer aquest Sabadell encara més important, classificant-lo